El 1915 va obrir portes al petit Versallès. Amb 12 anys, el Pere va començar a ajudar el seu pare rentant els gots. Quan va acabar el servei militar i va començar a treballar, i va estar 40 anys, fins al 2004 que es va jubilar. Sovint encara hi entra i fa tertúlia amb els clients. És un casino, és un casino. Aquestes parets tenen molta força, perquè és un local molt gran i cap tot tipus de gent. La gent s'aparca el seu ambient. Per exemple, aquí venien molt tipus de treballadors, de la maquinista, o de la Fabre Coats, doncs s'ajuntaven en un puesto, els empresaris, els mig comerciants es posaven en un altre, és una segona casa. El Versallès és, des de fa molts anys, punt de referència i de trobada a Sant Andreu. Fa 7 que el local es va reformar completament i va adquirir l'aspecte que té ara. El caliu, però, es manté. Les fotografies que avui decoren les parets del Versallès les va fer el pare de la Maria Rosa. Ella continua esmorzant sovint en aquest local. Sant Andreu és una institució i, a més, t'hi trobes molt bé, molt familiar. El meu pare doncs, venia en aquest bar també, junt amb altres companys, i bueno, era client i amic, que llavors hi havia un piano i veníem també a escoltar concerts. Era molt maco, molt emocionant. La Mercè també fa molts anys que és clienta. I venim amb els meus fills, bueno, amb les meves joves i els nets. És un lloc que des d'allà de soltera, ja venia amb el meu marit, que abans érem nòvios, i és un lloc molt emblemàtic aquí a Sant Andreu. I ens ha agradat sempre, no sé, és un puesto que t'hi trobes a gust. És un lloc pues, com molt acollidor i familiar. Durant el proper any, el Versallès celebrarà el centenari amb diferents activitats. De moment, els clients ja es poden emportar el primer número d'aquest diari que repassa la història del local.